Hola, sóc la Nur de l'Espai Familiar del Verdum, del Pla Comunitari, que juntament amb la Biblioteca de Roquetes comencem avui amb els contes a cau d'orella. El primer tema que tractem en els contes a cau d'orella és el tema de les rebequeries. Què ens passa amb les rebequeries dels nostres infants? I per parlar-ne, volem llegir-vos aquest conte. Sóc un drac. Sóc un drac. La mama va tornar a dir: "No vol dir no." Llavors vaig començar a rondinar. Quan rondino, em creuo els braços molt fort i faig com si no sentís res ni volgués dir res. No vull ni sentir les mans de la mama, encara que m'acaroni les galtes amb suavitat. La mama diu que així semblo de pedra. És com si estigués tancat molt endins d'aquesta pedra. No puc parar de rondinar. Quantes vegades m'ha dit la mama que no vol dir no? I no és just! Molt, molt endins sento la ràbia créixer al meu interior com un foc flamejant i em poso molt vermell. Quan estic enfadat, em converteixo en un drac gegant que ho destrossa tot al seu pas. La fúria crema dins meu i ha de sortir. De sobte, escupo les paraules més terribles, perquè els dracs no pensen. Un drac no té amics. Ja no conec ningú, ni els meus peluixos, ni les meves joguines, res del que volia quan encara era un nen petit. La mama i el papa intenten agafar-me coll perquè torni a ser com abans, però un drac és molt gran i molt fort i, sobretot, molt perillós. Així doncs, la mama i el papa s'enfaden molt amb mi, però és inútil. Un drac no sent res ni ningú. I, a més, un drac no parla el llenguatge de les persones. Al final em quedo sol, amb el meu cul gros de drac, a les runes de la meva habitació. Estic una mica trist i tinc vergonya. I ara només tinc ganes de plorar. Plorar molt, molt, per apagar el foc que crema dins meu. I quan la mama i el papa em fan una gran abraçada, ja torno a notar com les seves mans acaronen les meves galtes. I sento molt bé les seves paraules de consol. I el drac ha desaparegut. Torno a ser un nen petit. El papa em pregunta: "Per què estaves tan enfadat, petit drac meu?" "I per culpa de la mama", contesto. "Ah, i què passava?" Però ja no ho recordo. El que sí sé és que segur que hi havia un motiu molt, molt bo per convertir-me en un drac.